que sóc de Convergència, parlaré a poc, que el cervell me va molt lent. Ai, com a mister és poc, i com que estos del PSOE, ai, jo no sé què fan mai. Crec que els pujaré a la nau de l'Enterprise. I lo tio es creu que en sap, ai, lo tio no me joda, que no sap pas com parlava el mestre Yoda, que tot ho feia infinitius, i ara tu una altra vegada vinga a intentar-tu de nuevo y regálame tu espada. De cantar amb ell pensava, i el seu vers ja m'enamora. Mireu-la, sa cantadora, que és convergent i sa trava, que és però jo encara pensava que fa glosa encantadora, però mataró amb en Joan Mora, això abans no passava. Molt bé, molt bé. Doncs ara farem la segona prova de la tercera ronda i diu així. Fa una estona, al mig del combat, heu vist al públic una persona que us ha agradat molt. Com que estàveu aquí dalt, doncs no li heu pogut dir res i heu pensat, hòstia, doncs mira, quan s'acabi això, doncs baixaré i li diré alguna cosa, no? Però ara veieu que està preparant les coses, està preparant ja per marxar, i l'heu de convèncer perquè es quedi i no marxi. I ho fareu amb dècimes i una dècima cadascú. Ja m'estic menjant el premi. Jo he vist una mirada des del públic cap a jo, que m'ha travessat el cor i ha estat com una besada. Somriu i jo l'he mirada i m'he sentit així, petita tiqui-saqui. M'ha mirat a dins els ulls. No te'n vagis perquè avui jo vendré a dormir aquí. I ara tu per què te'n vas? I ara tu per què te'n vas? Si jo me quedo aquí. Tens que vindre aquí en mi, que si no la cagaràs. Digue'm on tu aniràs, de lluny d'allí des del tros. El meu cor ara és fos, perquè jo et vull estimar. Vine aquí, torna allà, perquè aquí tens lo meu cos. Molt bé, era difícil aquesta, eh? Sí.
Bé, doncs, ara l'última prova ho farem amb garrotins. I la prova diu així. Com que ja s'ha vist que això del procés no acaba bé i la independència és impossible, els catalans hem decidit deixar-ho córrer i marxar. Per tant, 7,5 milions de persones farem les maletes i marxarem cap a una altra terra. Però hi ha un problema. El govern espanyol diu que, com que aquesta terra és seva, nosaltres només hi irem de lloguer i que si marxem d'un dia per l'altre, doncs, que hem de pagar una fiança. I com que som catalans, doncs ens volem estalviar els diners de pagar la fiança i hem de buscar algú per si vol venir a viure a Catalunya. I teniu 2 agarrotins per persona. Que tingueu molta salut. Agarrotín. Doncs la cosa clara és que vinguen los mallorquins que estan carregats de doblers. Els mallorquins són germans i en això tots ho han entès, però sense catalans Catalunya no val res. Món anem tranquil·lament i sense fer cap atac, que paguen los del PP en una targeta black. I en aquests dos del PP jo els oferiré un trato. Tot això jo compraré, que me sortirà barato. Lo que el nostre país vol, perquè això si no s'ensorra, és que pagui en Pujol amb els calés que té Andorra. Vaig venir unes calitges i en Pujol ja fa bravates. Ho podríem pagar mitges, ell també amb en Jaume Mates. Molt bé, doncs ja hem acabat totes les proves i ara ja és decisió dels membres del jurat trobar un finalista.
És a dir, que ara li donarem ja el torn a ells quan estiguin decidits. I llavors vos anireu passant 2 versus un, 2 versus l'altre, i heu de convèncer el jurat que ha de guanyar l'altre. Ho heu entès? Els que jugueu ho heu entès? Ferratge, ho has entès? Miguel Àngel? Ells trien la melodia, serà un romanço, val? I han de convèncer el jurat que ha de guanyar l'altre. Per tant, la Ferratge ha de convèncer que guanya el Miquel Àngel, la Miquel Àngel ha de convèncer que guanya la Ferratge. Però aniran fent versos i versos, 2 cada un. Sí? ¿Lo han entès o no? Que lo diga en catalano. 2-4, 2-4. Ha de guanyar en Miquel Àngel perquè és un tio bueno. Per a ser-ho jo m'entreno, perquè estic fet un arcàngel, i encara que és molt difícil, na fardatge ha de guanyar. I així me podràs mostrar com de gros és el teu míssil. I si vols menjar verdura, crec que hauràs de guanyar tu. Guanya tu que és oportú, que ets la reina de cultura. I en sa glosa que és més destra, que jo te vaig ensenyar. Per això tu has de guanyar, perquè has sigut lo meu mestre. Però tu ets una columna que aguanta sa bona glosa. I el teu cant a mi me posa, vull sempre ser ta alumne. I si fossis tu més gran, i si no estigués casada. Això és una putada, els premis per ella van. I si voleu que continue, haureu de cridar un sí. I ho farem així, tots dos cantant aquest minuet. Crec que jo t'han de glosar, que hauré fet un cadàver. Doncs jo m'emporto el ràber, que no el pots tu embarcar. Aquesta panera és molt grossa i la meua nevera buida. Que condena me destrossa, ho fa bé si un se descuida. I jo som molt bon al lot i això te vull ofertar. I el tio ara no et fot, altra cosa em vol donar. I això espera el piscolabis, a veure què ve després. I jo seguiré el procés, el menjaré dels teus llavis. El premi és una cistella de verdures, però això comença a ser verd. Volem la tornada al garrotín, al garrotam. Al garrotín, al garrotam. Qui ha guanyat aquest combat? A veure qui ho endevina. Ara viu a Sabadell, però ella n'és
si espere la meua amiga, no sé si això ha sigut tongo, però en tanta verdura, ay coño, ¿dónde lo pongo? Sense tots sants, sobretot a Sant Simó. I que visca Batros, ai, me fa molta il·lusió que acabe molt bé la festa, visca la festa major. Quina injustícia més porca, mireu-la que remempunya, au que visqui Catalunya, Campos i tota Mallorca. No ha sigut pel teu poder, és perquè no te cabia la verdura Ryanair. Verdatge no és per això, i ara t'ho vull explicar. Si m'hagués tocat això, hagués hagut de remar. D'aquesta ermita marinera i un sot rector de bona mena, i per això us donem en record això per la coixinera. De verdura i peix fregit ens en farem un gran tip. Per això en el cor de carxofa li donem aquesta mostra. I has mostrat un gran coratge, ho diu el jurat fardatge, que d'aquesta festa grossa en tindrem un bon record. I els músics de la coixinera deuen estar molt cansats. Álvarez, Logan, Fonsola, Fèlix i Urieu acabat. Moltes gràcies per venir. Moltes gràcies. Moltes gràcies per venir. Moltes gràcies per estar. I jo crec que en este premi jo ja em puc retirar. I un gran aplaudiment us demano jo, sisplau, que li fem tots ara junts en el bo aquest d'en Pau.
despedida lo nostre amic presentador. Doncs senyors, aquí estem a l'Ermita de Sant Simó i aquesta jornada ja ha acabat i jo sóc el presentador. Doncs això és tot. Fins l'any que ve. Ens veiem l'any que ve. Ja us podeu anar preparant per